Com esteu? Espero que estigueu bé. Vaig a explicar avui d'una manera molt senzilla i intentaré que sense complicacions com fer que un full de càlcul, en aquest cas ho farem amb el full de càlcul de Google, que faci una gràfica de les dades que tenim ordenades en una taula de freqüències. Repeteixo que ho explicaré d'una manera molt senzilla, no em vull complicar. A mesura que avanci el vídeo, ja cadascú veurà si tria escoltar-lo i veure'l o no, o si vos estimeu més experimentar. Una vegada vos digui en el primer minut com es fa, jo realment vos convido a que experimenteu. Jo no som cap especialista en fer gràfics a partir de dades, no? Dintre d'un full de càlcul. Però és cert que hi ha ocasions on ho has de fer. Tant si estàs fent estadística com si no, com si estàs fent un treball del que sigui. Vull dir que tant si estàs fent matemàtiques, l'assignatura de matemàtiques, com no. I què és important? El que és important és donar importància a la presentació de qualsevol treball i en especial si és un treball estadístic, perquè els resultats estadístics, i això ho saben molt bé els mitjans de comunicació, han d'entrar pels ulls. Si es mostra un estudi estadístic, de fet, si es mostrara amb una taula de freqüències, la gent no entendria res, a no ser que se'n anés a la darrera columna on estan els percentatges, que ja sabeu que sí, que els percentatges és una cosa que tothom entén, no? Fins i tot la gent que diu que se li dona malament les matemàtiques. Bé, doncs, mira, ja tenia aquí escrit, però bueno, vaig a començar. Recordeu, en una taula de freqüències tenim en la primera columna els valors de la nostra variable estadística, els valors que hem obtingut, i en la segona columna tenim la freqüència absoluta. Això que vos ensenyaré es podria fer amb la columna de freqüències absolutes, o bé amb la columna de freqüències relatives, o bé amb la columna de percentatges. I això jo vos ho explicaré només amb els valors i amb la columna de freqüència absoluta. Ja sabeu, nombre d'individus amb el valor, amb cadascun dels valors. Anem a fer un exemple. El títol de les columnes no ficaré aquí, com sempre, x sub i i f majúscula sub i, sinó escriuré el que és, perquè ara veureu que després en el gràfic, que se mos genera tot sol, apareixerà el que haguem escrit. Vaig a ficar color dels cabells. Suposeu que és això el que ens interessa, recollir color dels cabells de persones. I freqüència absoluta vaig a escriure nombre d'individus. Nombre d'individus de cada tipus de color de cabell. No, de cada color de cabell.
Anem a suposar que m'ho responen moreno, color de cabell ros o color de cabell castany. I jo aquí m'inventaré possibles respostes. 14, 5 i 11. D'acord? Què hem de fer? Això, per cert, us ho estic explicant amb una taula de freqüències, en primer lloc, incompleta, perquè només us estic escrivint aquí la columna x sub i dels valors i la columna que jo l'he anomenat nombre d'individus, però ja sabeu que és la de freqüències absolutes. És que no estic escrivint ni el total que vindria aquí baix. Ok, doncs què hem de fer? Molt senzill. I us queda 30 segons de veure el vídeo si voleu. Triam aquestes cel·les, insereix, que està aquí dalt, insereix què? Un gràfic. Mira, ja m'ho ha inserit un que vaig a disminuir la mida perquè ho pugueu veure. A veure, així jo crec que estarà molt bé. I ja m'ho ha generat amb... Per cert, això ho podem fer sempre, lo de moure. Ho ficaré aquí baix perquè ho pugueu veure bé. I ja m'ho ha generat un gràfic. Per cert, se n'ha anat tota aquesta franja que hi havia aquí a la dreta, però la franja que hi havia aquí a la dreta era això, l'editor del gràfic. Doncs ja està, ja tenim generat un gràfic estadístic, ja no hauríem de fer res més. On està la gràcia? La gràcia és que podem triar el tipus de gràfic que pensam que s'adapta més o millor al nostre estudi estadístic, això per una banda, i per altra banda, que és el que vos deia al començament, que penso que és molt important, i és deixar-ho estèticament atractiu. Atractiu i que s'entengui. I que el més ràpid possible una persona que està veient el gràfic pugui saber què ha passat. O com a mínim allò més important que ha passat. Molt bé. Vaig a explicar-vos, i a partir d'aquí és quan me despedeixo per qui se'n vulgui anar. Jo ara seguiré fent aquí un experiment de com jugar amb el que podem jugar del gràfic, d'acord? De colors, de tipografia del text que surt, la mida, la col·locació, etc. D'acord? Idò, vinga. Jo què faria? En primer lloc, a mi ja m'importa poc la... Bueno, no, el que puc fer és baixar per no tapar així. Vale, ok. Vaig a fer una mica més gran. Veieu, aquí com sempre se pot estirant amb el ratolí, amb el clic esquerre, es pot... A veure, aquí m'agrada on està. Ok. Molt bé. Què és important? Tota aquesta part de la dreta. Com he anat? Repeteixo, clico en el gràfic, en aquests 3 punts, clicam una altra vegada i a dalt de tot, editar el gràfic. Tenim configuració i personalitza. Configuració serien paràmetres bàsics del tipus de gràfic i aspecte molt general, i en personalització ja tindríem tot el que ens permet el tipus de gràfic en qüestió, perquè aquest gràfic és un gràfic de sectors, un diagrama de sectors, un diagrama circular de sectors, ens permet una personalització d'acord a lo que és, però en canvi si triam un diagrama de barres, la personalització, com veieu, és una mica diferent.
Tipus de gràfics importants. Realment aquest és el més important, un diagrama de barres. Diagrama de barres separades. Diagrama de barres separades. Per què és important? Perquè un diagrama de barres separades, que se diu diagrama de barres, te val bé sigui quina siga el tipus de variable estadística, no. Te va molt bé per a variables estadístiques qualitatives i quantitatives discretes. Per les variables estadístiques quantitatives contínues, allò ideal són els histogrames, que són ni més ni menys que un diagrama de barres amb les barres juntes per poder anar per intervals. Per tant, diagrama de barres, el més elemental, ens serveix, repeteixo, per a variables estadístiques qualitatives i quantitatives discretes. Això és una variant, això és un diagrama de barres però capgirat en horitzontal, no té cap altre misteri. I l'altre molt important és un gràfic, aquí l'anomena gràfic circular, això és un diagrama circular de sectors. D'acord? Això altre que teniu aquí, d'aquests 4 primers que diu suggerit, aquí realment us doneu compte de què és el que és, no? Us doneu compte de què és el que és? Aquest gràfic de línies que s'anomena polígon de freqüències és ni més ni menys que el diagrama de barres i unir la part de dalt, la part d'enmig de dalt, amb una línia amb la part de dalt enmig de la segona barra i de la part de dalt d'enmig de la tercera i si hi haguessin més, de més. Us doneu compte? És com unir la part mitja dels terrats d'aquestes barres. Què més podríem optar? Aquí aquest gràfic combinat, a mi en el meu ordinador no me l'ha combinat, però si us doneu compte, no sé si es veu, està molt petit, te fa el diagrama de barres i això és molt típic haver-te dibuixat per dalt el polígon de freqüències. Me'n vaig als circulars. Això, aquest ja el coneixem, i de circulars estaria... aquí diu gràfic d'anell, això seria un gràfic... Sí, si l'altre es diu diagrama circular de sectors, això seria de sectors en un anell. I aquest a mi m'agrada particularment, a veure si me surt, no sé per què no me surt. No sé per què no me surt, m'hauria de sortir com esteu veient. Gràfic circular, ara me surt. Això és el diagrama de sectors circulars, però en 3D. No us preocupeu perquè un diagrama de barres, després veurem que també en la personalització el podem posar en, mireu-lo, en personalització, en 3D. Per tant, que ningú pensi que un diagrama de barres que aquí anomena gràfic de columnes és menys sofisticat que un diagrama de sectors. Molt bé, coses importants. Prou importants a més, perquè això en els mitjans de comunicació jo crec que és el tipus de gràfic estadístic més famós. I és el diagrama de sectors circular amb els percentatges incorporats. Vaig a fer això més gran. Heu vist el que he fet? El que he fet és directament, estava mirant la gràfica, el gràfic, he fet doble clic aquí dalt i ja se me desplega la tipografia, la mida de lletra, el color, etc. Molt bé, mireu, una mida jo crec que prou bona perquè ho veieu bé. Mira, 30 fins i tot. T'ha calculat directament de la
d'aquestes dades t'ha calculat directament el que seria la darrera columna dels percentatges. I els percentatges, com que tothom ho entén, doncs està molt bé. A ningú potser li interessava quants d'individus exactament hi havia morenos, rossos i castanys. D'acord? Torno a editar el gràfic. Per cert, en 3D, doncs mireu que polit. Una cosa important que ja he fet i doncs mira, insistiré o repetiré. Ens podem moure per dintre del gràfic i quan clicam se mos desplegarà aquí a la dreta les opcions. Mira, vaig a canviar, vaig a ficar castany i el percentatge en negreta. Bueno, m'ha canviat en negreta tot. Potser sí que podria canviar cada tipus de color de cabells. Vaig a canviar el color, pues jo què sé, de color verd. I en cursiva. Si clico aquí, puc canviar, se me desplega. Fixeu-vos que ja me passa automàticament a personalització. En compte de, se me passa directament a personalització. Puc canviar el nom, bueno, espera, no el canviaré massa, el títol que sigui nombre d'individu 77 i automàticament me surt 77. Puc canviar la tipografia de lletra, la mida, el color, pues jo què sé, violeta, negreta. I també, que això és un... Bueno, mireu, format del títol, això que vos estic explicant serveix també per sigui com sigui el gràfic. Pues puc fer que l'alineació sigui en el centre. O puc fer, estic aquí baix, que l'alineació sigui a la dreta. O puc directament, a veure si me deixa moure jo com vulgui aquest títol. Vaig a veure si me deixa moure discretament, perquè aquí s'ha d'anar amb molt de cuidado pues no em deixa moure. Jo crec que segurament sí que podria moure això, però bueno, no me deixa moure. Mira, he clicat aquí i se m'està seleccionant la part groga. Mira, perquè aquí se m'ha desplegat i podria canviar-li el color. Ja li he canviat. Distància des del centre. Mireu, aquí podem fer una cosa. Mira, vaig a fer-ho en morenos. Mireu, vaig a fer una cosa que també es pot fer en diagrama de barres. Als morenos li dono el color negre. Als castanys li donaré el color marrón i als rossos el color groc. Bueno, a veure, els morenos tampoc són tan... I tampoc són mig canosos. Bueno, ho deixo així. I els castanys no són color xocolate. Vaig a ficar... Així, una cosa així, ¿vale? Llavors, què me diu aquí? Una cosa, mira, morenos. Morenos és de lo que més individus hi ha. Ha de cridar l'atenció que són el col·lectiu d'individus majoritari. Pues jo el que puc fer, i m'ho permet fer, separar-ho. Ui, un moment, per què? Un moment. Ah, clar, és que jo tenia triat... Torno enrere. Jo volia triar els... Ara m'ho he triat, fixeu-vos, els morenos. Jo ho puc separar. Ara no sé què ha fet, perquè aquí... A veure... Vale, ja sé el que passa, és que a lo millor... Mireu, aquesta part principal, el que és el gràfic en qüestió, se pot fer també més petit, O jo el que podria fer és la mida de la lletra que no sigui tan gran, ok, vaig a fer-ho més petit, i ara a veure si m'ho fa sense coses rares. Trio el sector moreno i ho he separat, aquí m'ha fet una altra cosa rara, que és que ja m'ha desaparegut els percentatges, vale, no és qüestió de res, però he separat
el sector moreno per cridar l'atenció, que és de lo que més hi ha. De totes formes, aquí, com tot, com sempre passa, es tractaria d'experimentar per què m'ha desaparegut, per què m'havia desaparegut els percentatges. Ok, doncs vaig a borrar això, sense cap problema ni trauma, fora. Vaig a tornar a triar totes les dades i vaig inserir un gràfic i aquesta vegada vaig a jugar amb un diagrama de barres. Si estiguéssim parlant d'un altre tipus de variable estadística, imagina't que hem demanat el nombre de bicicletes que tenen a casa. Automàticament, com esteu veient, t'escriu en la base de cada barra els nostres valors. Vos doneu compte que ha identificat els colors de cabells com el títol de la sèrie i nombre d'individus ho ha identificat com el títol també de la sèrie de lo que vol dir la part vertical. Ara després vos donareu compte que apareix això. Vinga, vaig editar una mica aquest diagrama de barres. Edita el gràfic. Aquí a l'esquerra veieu configuració. Repeteixo, una configuració bàsica. No sé si posar-ho en 3D. On estava el 3D? No, el 3D estava en personalització, estil de gràfic, 3D. En 3D passa una cosa, mireu, en 3D passa una cosa. Si no està en 3D, vaig a canviar, per cert, un moment els números, no vull que sigui... Vaig a canviar una mica i ara us diré per què. Ok, mireu, si no és en 3D, es veu d'una manera més clara l'altura de cada barra. És a dir, es veu d'una manera més clara la freqüència absoluta de cada valor. Si no estiguéssim veient així va bé de mida. Si no estiguéssim veient la taula de freqüències, frontalment es pot veure que de morenos n'hi ha 11 individus, de rossos 5, cau aquí entremig del 4 i del 6, i castanys exactament 8. Si ho fem en 3D, jo crec que la cosa, bueno, crec no, a mi me dona la sensació clara. Hombre, aquí perquè en la part vertical anem de 2 en 2 i clar, si no està en moreno, si no arriba fins a 10 ni a 12, dius, pues seran 11. Però si aquí anéssim de 4 en 4 en compte de 2 en 2, la cosa podria estar menys clara. Per tant, ho faré frontalment, d'una manera senzilla, però que s'entengui millor. En configuració principal hem triat gràfic de columnes, apilament res, en eix X ha identificat que era el color de cabells, la sèrie... mireu, això és el que vos deia. Diu, utilitza la fila, estic aquí baix, a la dreta, utilitza la fila 1 com a capçalera. Ha identificat que color de cabells, que era el títol de la primera columna, és el títol, però si jo no li dic res, se pensarà que color de cabells és un valor més. Utilitza la columna A com a etiquetes. Això abans ho estava mirant i ara mateix no... Crec que és que mos falta... Anem a personalitzar, que és el que a mi m'interessa, explicar una mica de ja curiositats. Anem a començar. Mireu, això és el que tenim per desplegar. Estil del gràfic, color del fons. Jo puc... que consti que
ho deixaré al meu gust i probablement no sigui al meu gust. I us diré per què. El full Excel, a Excel de Microsoft, es permeten més coses i d'una manera més curiosa. Tant l'edició de texts en Google Docs, el full de càlcul de Google, pues no és un programa especialitzat en editar segons quina cosa estètica ni de disseny. Però bueno, intentaré que no me quedi massa cutre. A veure, el fons. Pues mira, repeteixo, és que fons abans jo estava fent proves i colors clars, jo què sé, podria ser aquest. Però bueno, vaig a ficar un color al meu gust. Pues aquest. A veure. Sí, és que aquest, fixeu-vos, hi havia un blau fosforito que era massa agressiu. Bueno, tipus de lletra en general, perquè veieu el que s'està fent. Vaig a ficar el Comic Sans i tot de Comic Sans, però ara després això serà modificable. Diu en general, color de la vora del gràfic. Això de la vora del gràfic, jo he estat ficant, i la vora del gràfic és que és una línia que quasi ni es veu. Per tant, mira, no sé si ho heu vist, que aquí hi ha una finíssima línia vermella, i clar, ja que no s'ha de veure no posaré cap. I aquí ja veieu 3D o no 3D i ja està, no me vull complicar més. Títols del gràfic. Aquí. O podem canviar-ho aquí. A veure, un moment. Un moment. Per què no me surt? Per què no em surt? Ah, no, és que m'ho estàs posant... Vale, un moment. Clar, perdoneu, títol de l'eix vertical. I aquí sí que veieu el 77. I tot el que vos deia, tant podem fer-ho aquí, desplegant això, com clicant, imagineu que no estàu desplegat, tu cliques aquí, un doble clic i se te desplega. De fet, no fa falta que sigui... Simplement amb clicar se te desplega. I vaig a canviar la lletra perquè veieu que es pot canviar tot. Mida, mira, una mica més gran, igual massa. El que vaig a posar una lletra més normal. Mira, aquesta. Bueno, massa seriosa, però bueno. És que aquí, com veieu, les opcions que te dona... És que són horribles. Va, Gramont. Negreta no, i color. Aquí un morat fosc. Vinga, va, sí, negreta sí. Ok, sèrie. Què és sèrie? Pues, si no sabem lo que és sèrie, pues tocam algo i ho veurem. Vale, pues sèrie... Aquí... Un moment. Títols del gràfic. Vale, és que aquí podem... amigo. Títol de l'eix horitzontal també ho podem tocar. Clar, és que quan un veu una cosa has d'estar molt alerta que no es pugui desplegar. I clar, hem modificat títol de l'eix vertical, però ara podríem modificar el títol de l'eix vertical. I el mateix que vos he dit. Gramont, vaig a fer que sigui més gran, no tant... Vale. Hem dit negreta i el color aquest morat fosc. Però que sapigueu que te'n pots anar directament aquí. I si cliques aquí, on està el color dels cabells, ja se te desplegarà les opcions. D'acord? Igual aquí, només de clicar ja se mos ha desplegat color. A veure, aquest morat. Però la qüestió és que estàvem en títols. Vale. Subtítol del gràfic
no toca amb res. I títol del gràfic, aquí, títol del gràfic, en nombre d'individus i colors. Vaig a canviar el títol, però mireu, no vaig a canviar-lo aquí, vaig a canviar-lo aquí. Imagina que ho vull canviar aquí. Vaig a titular-ho Estudi color dels cabells. I amb això, amb això seleccionat, també canvio tipografia de lletra, mida, jo què sé, 24, alineació la posaré enmig, negreta, color, pues jo què sé, que tampoc hi hagi massa desmadre de tipografies diferents, perquè si no, estèticament no casa. De fet, per coherència, mira, de fet, nombre d'individus, veieu que automàticament se m'ha desplegat aquí. Vaig a ficar un white, també vaig ficar aquest morat i el que vaig a fer serà disminuir la mida. Vaig a moure una mica així. Ai, és que s'ha d'enganxar exactament. Vale, aquí. Ok. Què més? Què més? Això una mica, si m'enganxa. Ara, una mica més centrat. Vale. Plego. Sèrie. Dius, no sé lo que és sèrie. Pues canvies de color i tot d'una sap lo que és sèrie. Vale, sèrie són aquestes barres. Que per cert, no. Bueno, sí. Massa trist. Home, aquest queda bé, però vaig a mirar de fer un color personalitzat. Que sigui fosc perquè faci contrast amb... A veure aquest, però en fosc. Bueno, a veure, no és l'alegria de la huerta, però ja tenim algo. Vale, lo que faré serà el fons. Lo que faré serà canviar el fons. Que sigui més clar, una mica més clar. Quasi blanc. Vale, ok. On estàvem? Estàvem en sèrie. Vale, atenció. Sèrie són les barres, les hem ficat d'un verd fosc, però tu pots anar-te'n. Mira, he clicat en una barra, i m'han quedat seleccionades les 3 barres. Però jo puc fer doble clic en una barra i se me desplega aquí el color que jo vull de la barra. Si són morenos, me pot interessar de color negre o quasi negre. Si són rossos, me pot interessar no, haurà de ser groc, un groc, i si són castanys, me pot interessar aquest castany rubiales. D'acord? Per tant, podeu triar el color de cada barra. Més coses. Llegenda. I dius, no sé què és això de la llegenda, doncs canvia un color, a veure què passa, a veure si visualment detectes de què està parlant. Doncs ara no veig el que és la llegenda. Doncs canvio. Eix horitzontal. Mira, eix horitzontal és com anomena els noms, els diferents valors del nostre estudi. D'acord? I aquí podíem canviar. Eix vertical, a veure si canvio el color, crec que és... Vale. Eix vertical què és? Eix vertical són els nombres que mos surten. Podem fer que els números també siguin més grans, més grans, una altra... Amb aquesta lletra va bé, perquè se nota que són nombres diferents a les lletres.
Què més? Vale. I línies de quadrícula. En l'eix horitzontal, diu, marques principals. Podem marcar una petita ratlla aquí dalt i podem aquí donar tot tipus fer tot tipus de modificacions. Bueno, tot tipus. Podem fer unes quantes modificacions. Si volem aquí una marca, la triem o no la triem? Eix vertical, què podíem fer? Mireu, en l'eix vertical, però estem parlant dels nombres, aquí podem triar una cosa important, mínim i màxim. On volem que ens acabi numèricament l'eix vertical? Pues ens podria interessar en el màxim. Què passa si posam de valor mínim el 4? Doncs que no ens està fent gràfica abans del 4. Clar, lo normal és partir de 0. Bueno, lo normal és partir de 0 si el nostre estudi estadístic tenim valors petits. Si estiguéssim demanant l'edat a una classe d'una assignatura en una universitat, a lo millor ens interessaria que el valor mínim fos 18 anys i el màxim, jo què sé, 40. En aquest cas... No, perdoneu, no. Ara he dit una cosa que no és correcta. He barrejat nombre d'individus amb valors. Perdoneu. No. Per tant, el nombre d'individus, el mínim màxim sempre hauríem de començar en 0. Lo que sí, si tenim pocs valors, efectivament, doncs arribant a 15 ja va bé. O arribant a 12, a nosaltres ja ens va bé. El problema seria acabar en 7. Que aquí ens estan perdent informació de si hi ha més individus morenos i castanys. D'acord? I què més? Hi havia una cosa que... línies de la quadrícula. Mireu, línies de la quadrícula. Tenim marques principals, marques secundàries. Atenció a les marques secundàries. Les marques secundàries podem dir com les volem estèticament. La longitud, si les volem molt curtes o molt llargues. El gruix, el color, vaig a ficar-ho en groc, bueno, en groc no es veurà, en fúcsia, d'acord? Si clico en línies de quadrícula secundària, és, diguem-ne, la continuació d'aquestes que havien dibuixat abans. Vaig a ficar cap. I a veure si trobo el que jo vos volia ensenyar, que he trobat abans. Aquí. Un moment, no, això no era. Automàtic. Això. Total d'elements secundaris. Aquí depèn de l'estudi. Però clar, si aquí el gràfic per defecte ens va de 2 en 2, pot ser interessant que hi hagi una marca enmig, perquè aquí és el número de quantes marques vols entremig de cada valor. Si estem anant de 2 en 2, ens interessa la marca que estigui entremig. És a dir, si anem del 4 al 6, ens interessa aquesta marca d'aquí perquè el nombre d'individus que són rossos arriba fins a 5 i ens interessa tenir la marca que arribi entremig del 4 i 6, que són 5. Us doneu compte que no ens feia cap paper que hi haguessin 2 marques entremig o 5. Bueno, això ja és un lío, això no s'entén res, però una sí.
Aquí ha coincidit que de moreno hi ha 11 lo mateix. No, mentira, el que ha coincidit són els castanys, que dona la casualitat que sí que hi ha 8. Per cert, no sé si podem triar el gruix de les línies aquestes horitzontals. A veure. No, això és una altra cosa. Bueno, pues jo crec que amb això ja n'hi ha prou de pistes perquè sapigueu el tipus de coses que podeu configurar en el vostre gràfic estadístic. Així que, bueno, que aquí dono per acabat el vídeo, experimenteu, no tingueu por, perquè aquesta fletxa de tornar enrere, de desfer, ja sabeu que és una fletxa màgica i que mos ha donat moltes alegries sempre a tothom. Vinga, que vagi bé. Adéu.